És un plat molt suau i, a més, bastant bo. La parella ha convidat uns amics per tastar alguns plats hawaians. Carn de porc, una part de magre i l'altra de costella, unes bledes i aquestes fulles de plataner que compra congelades són la base d'aquest primer plat que en Jordi prepara. Necessitarà una bona estona de forn. Ja tenim la superfície i això ens servirà per embolicar. El porc és la carn que més es menja a Hawaii. Va arribar-hi amb els primers navegants, com també va passar amb les vaques, però aquestes els polinesis les van ignorar inicialment. Els anglesos pretenien convertir les illes en un lloc d'aprovisionament i ja els anava bé que hi hagués poc consum local. Amb el temps, bous i vaques van reproduir-se de tal manera que es va fer necessari controlar-ne la població. El que ara estan cuinant s'anomena lau-lau, uns farcellets de porc que, com hem dit, és la carn que es consumeix més i de més diverses formes a les illes Hawaii. De fet, això ho estem fent amb bledes, però perquè aquí no es pot trobar l'original. Això es fa a la part interior amb la fulla del taro, que és una de les plantes més importants de la cultura hawaiana, i després l'envoltori és amb fulles de ti, que són les que porten les noies que dansen al hula, doncs és... Les faldilles se les fan amb aquestes plantes. El que passa és que aquí és molt difícil de trobar o gairebé impossible. ¿Así o...? Com si? La manera que et sigui més fàcil per fer l'embolcall. Els farcellets es couen en un estoig de vapor. La manera tradicional seria dins un imu, un forat a terra on s'hi fa una foguera, s'hi posen pedres a escalfar i a sobre la carn embolicada. Finalment es cobreix amb teles humides i sorra, de manera que la carn es fa amb el vapor que s'hi forma dins. Aquest mètode, de fins a 7 hores de cocció, s'anomena kalua i és pràcticament igual al que s'aconsegueix al hangi dels maoris, una de les 3 cultures del triangle polinesi que uneix Nova Zelanda, l'illa de Pasqua i Hawaii. En el forn elèctric, els lau-lau en tindran prou amb 2 hores per quedar ben tendres. Els lau-lau, els farcellets de carn, ja són cuits i s'acosta una nova etapa a la cuina.